Com en Mario, molts treballadors gestionen la construcció i el manteniment de nous equipaments esportius municipals, amb l'objectiu d'afavorir la pràctica esportiva per a la inclusió i la cohesió social. Perquè les persones facin esport en bones condicions i es fomentin hàbits saludables. En Mario és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.